Com que ara ha acabat l'estiu, suposo que els pantalons curts Clar. ja no me'ls tornaré a posar més. Que ara també està allò del canvi de temporada en aquesta època. Exacte. Quan tinguis clar que vols fer el canvi, doncs fora. Per això mateix. Els Llavors pantalons aquests- curts ja no me'ls posaré més fins aquí quasi un any. Els guardes i llavors el que es pot fer és... Veig que tens aquí uns pantalons, no? Texans, no? Sí, exacte. Llavors, jo, a veure, quan es té espai es poden penjar en espertes, està molt bé, però també hi ha una altra forma de guardar aquest tipus de pantalons que a mi m'agrada molt més. És una mica com estan les tendes de roba, que llavors els dobleguem. Els dobleguem així i es poden doblegar o en 3, o en aquest cas que el treball és més ample, els dobleguem així. En 2. En 2. Vale. I llavors els posaràs aquí. Els posarem aquí i tindràs tots els pantalons aquí. I quedarà llibre, espai aquí per posar les jaquetes i tot millor, amb més espai. Vale. Sí, seria Si ara ho fas una doblegada, no? Que quedi a la meitat del pantaló i una segona i ja Però està. jo, mira, Fes així. faré és millor amb la part de darrere així, cap a fora. Que la part del curt quedi Quedi fora. fora, sí. Vale. Sí, queda millor. Llavors, després, fem com un rectangle. Aquesta part que surt d'aquí la pots Sí. cap a dins perquè quedi més rectangle. Llavors, ho fas així i aquesta meitat i meitat. Clar. Llavors et queda així per meitat. Magnífic, tu. Ara pots fer tu.